i anem a començar una mica puntuals i si arriba alguna mica tard ja s'afegirà. Res, ara li donem a provar l'Alexia i ja explicar més, però només per recordar, alguns ja heu vingut a parlar de l'associació, ja ho coneixeu, però totes aquestes xerrades que fem i aquestes activitats que estem intentant programar com aquest any, les fem en un projecte que s'emmarca una mica dins que en diem urbanisme de les persones, que és una mica el que creiem que fem des de la cooperativa Estel, que som una mica que està promovent tot això, que som bàsicament una cooperativa formada per arquitectes principalment i que treballem temes d'urbanisme, l'arquitectura, però sempre incorporant una mica la mirada més de la ciutadania, de les persones, o directament treballant amb les persones d'aquesta ciutadania ciutadana, o una mica en projectes que no directament fem, però sí una mica intentar que sigui una mica el centre del debat. No m'enrotlli molt més. Si voleu, podeu mirar a la web o us ho pregunteu el que sigui. Llavors, aquest any estem promovent tot això en part perquè tenim una subvenció de l'Agència d'Economia Social i Solidària, que directament està financiat per la Generalitat i pel Ministeri. Llavors, tenim recursos per poder fer totes aquestes coses. Llavors hem programat ja algunes xerrades i algunes accions. Encara en farem algunes més amb el que queda d'any, amb les que també esteu convidats. I la idea és que amb tot aquest material i aprofitant aquestes xerrades, un treball una mica també de recerca i d'investigació, acabar publicant un llibre, una espècie de publicació amb tot aquest material, que ens agradaria que estigués a final d'any, suposo que no arribarem, però a final d'any, al principi de l'any que ve, intentarem treure aquest llibre. I això, res més. Aquí fora hi ha cartells, per si teniu curiositat per veure un cartell com aquest, per si teniu curiositat per veure les xerrades que falten, però hi haurà una cara més, hi ha una que està més vinculada a la ciutat de les cures, amb perspectiva de gènere, aquest tipus de coses. Una altra més de la ciutat planificada, més del paper del planejament, de l'administració, en tot això, les ciutats educadores, des de la perspectiva més de la infància, i una altra més des de l'accessibilitat. Ara sempre una mica amb aquest text de les persones, però amb una mirada diferent a cada xerrada. I res més, que no enrotllo més. La Constantí us explica una mica més el context de la xerrada d'avui i llavors ja segueix la seva presentació. Hola. Pensava que et quedaves darrere. T'he vist allà parat i m'estava curiós oblidar de l'altre costat. Tal com diu el Marc, aquest cicle de xerrades l'hem anomenat urbanisme de les persones, no? Que les persones han de ser. Per què l'urbanisme pot arribar a condicionar la nostra vida quotidiana, com la vivim i el qui som? Acosta't més. No, ara una mica més, És que vocalitzes molt ràpid. Parles molt bé el català, massa bé. Molt ràpid. Les ciutats tenen la capacitat de proporcionar alguna cosa per a tothom, només per què i només quan són creades per tothom. Escrivia fa més de 50 anys Jane Jacobs, teòrica de l'urbanisme, en el seu llibre The Death and Life of Great American Cities. Quan es parla de l'urbanisme, de com fem les ciutats, s'entén molt com una estructura rígida, de dalt cap a baix. Durant les últimes dècades, aquesta manera de fer ciutats s'està canviant arreu del món, creant un diàleg entre la ciutadania i l'administració que té la capacitat de vincular, construir i convertir coneixements i solucions sostenibles i respectuoses que podem millorar la vida de les persones. Aquesta cooperació llavors fomenta la participació, lluita contra la degradació ambiental i el canvi climàtic, construeix cadenes de valor ètiques i millora la seguretat de les persones augmentant el sentiment de pertinença. També fomenta la igualtat externa amb la incorporació de la ciutadania a la presa de decisions en temes que tenen impacte directe o indirecte a les comunitats. L'urbanisme cooperatiu, tal com l'entenem nosaltres, com que està basat en les persones i el territori, reforça la resiliència de les comunitats ambientalment, socialment i econòmicament. I aquesta xerrada té com a objectiu visibilitzar la feina de les persones que treballen per a l'enforç de la cooperació en l'urbanisme i que intenten canviar la nostra manera de fer ciutats, incloent les persones en el procés. Per això avui tenim l'Alexia, perquè quan estem pensant en l'urbanisme cooperatiu estem pensant en ella. L'Alexia, que segur que la coneixeu, és arquitecta
arquitecte i urbanista, treballa en l'àmbit del creixement urbà, l'optimització d'habitatges públics, la rehabilitació de centres històrics urbans i de les edificacions en el medi rural. I també és implicada amb el pacifisme, el feminisme i l'ecologia. Això és que algú va escriure la meva Wikipedia, no sé què és. Soc un fenomen. És absurd. Algun dia me l'hauré d'escriure jo. No sé qui ho va fer. Sí, seria bé, No sé qui la va escriure, però el cas és que, mira, m'he d'escoltar aquestes coses. Per acabar, és exregidora del Banc de Ciutat Vella de Barcelona. Això és boníssim. Això és veritat. Van denunciar ja l'estat dels casos de corrupció de l'hotel del Salón de la Música i de la trama de concessió de llicències de... I tenia raó. I amb la UT quilòmetre zero van guanyar en 2017 el concurs internacional per a la transformació integral de la Rambla de Barcelona i és promotora del Parlament Ciutadà. I a més és presidenta de l'Observatori Ciutadà contra la corrupció. Gràcies. Gràcies per aquesta presentació, quasi ja podríem entrar en el debat, no? Bueno, primer, bona tarda, se m'escolta bé? Sí? Val. Bueno, gràcies, vull agrair a la cooperativa Estel que m'hàgiu convidat a estar a la cubeta, a Sabadell, a tots vosaltres per estar aquí, perquè s'ha omplert. Jo us veig a mitges perquè tinc un ull inflat, que m'ha sortit un sol, i us veig a mitges, però compto que sou el doble del que veig, no? A mi em van convidar a parlar d'estats cooperatives i ja ens ha dit ella una mica l'enfoc, però jo se m'ha ocorregut, abans de contestar això, que segurament ho podem fer conjuntament, no? Veure fins a quin punt les persones o tenen una actitud de sumar o llavors no fan comunitat, no fan ciutat, a part d'això que ja hi anirem, us he volgut ensenyar unes diapositives que a més les he organitzat com un dibuix que es va fer, una cosa divertida. Per una mica reflexionar, la hipòtesi és la ciutat en si mateixa és en realitat un exemple d'èxit de cooperació. No hi hauria ciutat sense cooperació. Després ens han fet creure que no, que la ciutat la dirigeixen uns quants, la planegen uns altres. En realitat és evident que és un sumatori de persones que decideixen crear uns escreixos, hi ha un resultat generós de la unió de persones i això està en l'ADN de fer ciutat. No? I aquesta és una mica la hipòtesi del que us vull comentar. Per fer-ho, si vas passant, agafo, sempre vaig... Aquest és un dibuix d'Alexandre Cirici, del Pam a Pam, que és un llibre que vaig tenir la sort de poder restaurar. Aquesta balena que hi ha davant és el propi Cirici, que estava com a balena. Us ho afegeixo, que és una curiositat. Agafo a Montaver per agafar una ciutat propera. Vaig a un moment com fundacional. De ser un moment colonial, en el cas de Barcelona, però anem a la idea dels moments fundacionals, no? Anem a l'origen, una mica de retrospectiva. No? I llavors, endavant, del ritual romà fundacional apareixen aquests personatges, els augurs, no? Eren aquests sacerdots o aquestes personalitats que tenien una especialització, que era triar el lloc, que no és poca cosa. Clar, hi havia dues maneres, dins del propi ritual, segons s'explica, estic simplificant molt, no perdoneu, estic portant l'aigua al meu molí. Hi haurien com dues maneres de fundar ciutat. Una, que és aquest augur, aquesta idea de dir, bueno, què diuen les aus, no? Què diuen els déus, què passa allà dalt, això poden ser fons voltors en algun moment, però són aus, però és aquesta manera de pensar una ciutat dient què s'està movent per aquí dalt, quins són els designis dels déus o les voluntats dels inversors, no? O hi ha una altra manera, que és quan és experimental, que era anar a veure un dels xais o que estiguessin en aquest territori, sacrificar-lo, tota fundació de ciutat canalita, sempre hi ha un sacrifici, un innocent, sacrificar aquell innocent, aquella bèstia, mirar-li el fetge, les entranyes, i mirar de quin color és el fetge. A través de les entranyes d'aquella bèstia innocent, veiem si aquell lloc té bon aire, bona aigua, bones
reserves, és a dir, sabem del lloc a través de les entranyes d'una persona que habita. Doncs tenim dues maneres de fer o acostar-nos a fer ciutat, no? Des d'ara estic referint-me també a la nostra disciplina, no? Podem agafar el paper de l'augur que està planejant, no? Allò que convindria o no convindria, o tenim una altra manera de fer, que és acostar-nos al territori i interactuar amb les persones que hi viuen, mirar el seu fetge, mirar com estan, què els hi passa, com viuen, quin grau de desesperació tenen o no, quin grau de felicitat, de qualitat. I a partir de la part entranyable dels llocs, quan dic la part entranyable dels llocs, parlo de les persones, veure què necessita aquell lloc. Que en l'origen mateix del mite fundacional de la ciutat ja estarien dues actituds diferents. El mateix mite, la mateixa fundació, ja es despleguen dues maneres, no? Davant. Dos per entrar, és a dir, tenim dues maneres. La ciutat de l'entranyabilitat i la del planejament. Seguim. No, perdona, seguim jo. Aquí ve el vicepresident de l'Observatori Ciutadà. Adéu. La primera idea, aquestes dues maneres. Una altra idea. Quan es funda ciutat, pot haver una primera tentació de diferenciar el lloc que anem a fer ciutat. Per tant, hi ha una idea implícita de límit. I en aquest cas agafaven els bous i anaven amb el ferro marcant el solc per fer la fonamentació de la muralla. Per tant, en la ciutat hi ha una idea de límit, hi ha una idea de dins fora i una mica paranoic de defensa. Però alhora hi ha un moment en què quan estan fent aquest forat, aquest solc, hi ha un moment que aixequen el ferro i els bous segueixen i que van darrere aguanten el ferro per no fer solc al tros de la porta. No val la pena fer una fonamentació i hi haurà una porta. Per tant, en l'origen d'una ciutat hi ha consciència de límit, una certa necessitat de diferenciar el dins i el fora, però essencial, la porta. Perquè, evidentment, a una ciutat ha d'estar contínuament garantint el flux, l'entrada, la sortida, els intercanvis de dimensió. Per tant, de la mateixa manera que podem planificar la ciutat des de dalt amb el planejament o des de l'entranyabilitat, podem construir ciutats paranoiques, defensives, exclusives, que generin diferències, que creïn marges, o podem dissenyar ciutats en què tothom realment se senti acollit en la mida i en el dispositiu que tenim. Per tant, també això, només per començar. Crec que són dues qüestions que potser no ens hem parat a reflexionar i que en l'origen o la fundació de la ciutat queden clarament plantejades. Molt bé. Per tant, la següent, ara sí. Aquesta imatge que estan fent amb l'arada, estan fent aquest solc fundacional, ja veiem que per més que un senyali i l'altre porti els bous i endarrere, és a dir, realment no hi ha ciutats sense cooperació, perquè és tant la dimensió de l'objectiu, és tan brutal, que convoca a moltes persones. Llavors, el tanto en simplificar o que una sola persona faci el relat de la ciutat. Això és absolutament, no ho he de veure, contra natura, perquè la característica que jo estic proposant-vos com a hipòtesi és que la ciutat té en el seu ADN aquesta pluralitat, aquesta diversitat, aquest dins fora i aquesta entranyabilitat. I per tant això no es pot reduir a un únic relat, a una única persona, i per tant ja en el seu ADN és tal l'esforç crear aquest espai compartit que si tu comences a treure peces, la ciutat va malament. Si tu deixes de deixar influir en el dia a dia de la ciutat a totes les peces, és una cosa, com hem vist en moltes ciutats on la qualitat democràtica ha anat baixant, fins al punt que no podeu opinar ni incidir en coses bàsiques del vostre entorn, doncs aquí la cosa es va desfer. Molt bé. Aleshores, passat això, següent, aquesta és la imatge que us vinc a portar
és molt sintètic, és al final d'una explicació, és que explico un nou model de coproducció de ciutat basat en la cooperació ciutadana. I ara anem al següent, no, que és la mateixa, perquè m'he equivocat, aquesta. I comencem. Us ho he dibuixat peça per peça perquè sigui més simpàtic. No té massa bona qualitat la llum perquè tinc més recursos, però bueno. Mirem una mica, anem a rellegir com funciona una ciutat i tal com deia ella, aquí no hem parlat dels gats i ho lamento. Vols que et sacrifiquem? No, jo les vocacions artístiques dels animals molt interessant, la performance, molt interessant. Bueno, aleshores, ella deia, no?, de situar les persones al centre. Bueno, imaginem-nos la ciutat, la podeu imaginar com una banda, com un grup de free jazz o un grup de músics fent jazz o com un teclat, peces vàries que s'activaran, però qui comença la festa sempre és la següent persona. En aquest àmbit del centre, però quasi del centre, he situat persones. És a dir, com comença una ciutat amb persones. Davant, persones que fixeu-vos quin poder tenen, perquè aquestes persones, si decideixen acceptar el joc de la pseudodemocràcia que tenim i voten, d'aquest gest personal surt la legitimitat de la creació d'un consistori. És una persona que es desplaça en vota i d'aquí s'extreu tota la legitimitat com per dir tenim un govern, tenim una oposició i el més important, tenim un plenari. Està bé el nom, no? Un plenari, estem totes representades. Per tant, fixeu-vos, d'entrada, la nostra institució comuna, les nostres administracions, tenen una base de legitimitat que si nosaltres no anéssim a votar no tindríem. Per tant, ja li estem donant això. Seguim. També nosaltres, resulta que a més fem més coses. També paguem una sèrie d'impostos i decidim que també acceptem pagar, contribuir i entenem que dels nostres beneficis hem de donar una part al comú. I per tant, d'aquest gest nostre estem donant la base material, estem donant la possibilitat d'unes inversions i de construir unes administracions públiques. Que resulta que a més tindran diferents àrees i departaments, tindran equipaments, tindran empreses municipals de serveis, tot el desplegament administratiu resulta que també el fem possible nosaltres. A vegades vindrà dels nostres impostos locals, a vegades vindran indirectament de la Diputació, però al final això s'ha posat en marxa amb nosaltres. Un altre seguim. Però és que a més nosaltres no només fem el votar per generar una representació delegada, sinó que a més seguim, tenim vida política més enllà d'això i tenim les nostres organitzacions. Formem part d'associacions, d'entitats, d'AMPAs, de plataformes, d'ateneus, és a dir, tenim una vida política que no es limita amb jo voto i ja està. No. I és a Sabadell, anem organitzant i no sé què, la cubeta i el que sigui. Esportives, de tota mena. És a dir que també tenim aquesta necessitat de seguir organitzant coses amb altres. Però és que a més nosaltres som agents econòmics i laborals, o sigui, som persones que estem muntant cooperatives o empreses o gremis, sindicats, són persones que estem amb el nostre temps. De moment tot ho estem fent nosaltres, tot ho estem promovent i fem amb reconeixement econòmic o no, bàsicament donant diners i temps. Donant, no? I aquest és el nostre dia a dia, és absolutament així. I a més, tot això resulta que en la nostra societat hi ha uns medis de comunicació, hi ha un relat. O sigui, a sobre llegim uns diaris, o mirem unes webs, o sentim unes ràdios, o uns periodistes relaten el que estem fent com a comunitat. Diuen que ha fet aquest, que ha fet l'altre, ens assabentem, anem mirant. No estem realment sols amb el nostre, estem realment enmig d'aquesta constel·lació de situacions que posem nosaltres en marxa. És potser la dels medis de comunicació que simplement l'escoltem i anem construint un relat. Una mica, sempre parlo del western, que és un gènere que a mi m'interessa, el tema urbanístic també.
territorial, però clar, s'inventen Hollywood, o sigui, el western és el gènere que els yanquis es creen per fer el relat de la seva conquesta. Creen un gènere. Nosaltres, amb el periodisme nostre, també hi ha un gènere d'explicar què estem fent. Que no menystinguem els relats, com ens contem la història de què estem fent. Molt bé, això queda clar que nosaltres estem activant tots aquestes tàctiques. Llavors, però què està passant? Està passant que aquí tot això es basa en que són qui mou tot això. Actualment a les nostres ciutats, les administracions només estan reconeixent els que tenen DNIs, passaport, aquells que es poden, que tenen censats, els que tenen identificats, els que tenen fixats. Les nostres ciutats no passa això. Les ciutats, me'n recordeu, la muralla i les portes, les nostres ciutats no estem només els que estem identificats i empadronats i localitzats, quiets, en un lloc. I per tant, com veieu aquí, vaig dibuixant, comença a aparèixer en les nostres ciutats persones que no tenen aquest estatus administratiu i que venen, algunes estan a l'aigua, altres ja les han recollides, altres estan per aquí. Jo vaig ser regidor de Ciutat Vella i a Ciutat Vella era molt interessant. Jo era regidora d'una sèrie de persones que jo administrava, però quan jo sortia al carrer, la majoria de les persones que jo veia pel carrer, jo no les administrava, però estaven incidint en la qualitat i en les coses que passaven al meu barri. Turistes, persones sense sostre, persones migrants, persones amb xarxa de tràfic de persones. Jo tenia humanitat a dojo, humanitat, però després tenia delegat un molt petit poder, semblava que només havia de treballar per a aquells administrats, quan la ciutat que té portes té molta humanitat. Com es fa en política? Com s'incideix? Com es pot fer ciutat? Només farem processos participatius parlant amb els empadronats? I així resoldrem els grans reptes de la ciutat? Ja veieu, no? Qui ha de participar? Ja veieu que el de participar està quedant... Perquè, clar, participar és... Algú et convida, l'administració et convida a participar. Però com que no tinguis DNI, no tinguis un telèfon, no tinguis els dies localitzats, no et convidaran a res. Per això és millor dir convidem a cooperar, que és bàsicament reconèixer. Sigues qui ets, simplement perquè ets humanitat i t'estàs movent en un territori compartit, ja estàs aportant el teu dia a dia. No? Passa això, llavors què passa? Passa que com que hi ha uns marges en la societat, apareixen unes emergències ciutadanes polítiques que reclamen els drets dels que estan al marge, els que no tenen sostre, els que no tenen res, els sabem al Delta, i això ho vaig fer fa molts anys. Aigües Vida, La Pal, SOS, no sé què, és a dir, què passa? Havíem votat, teníem uns representants, però clar, aquests representants estan gestionant aquestes administracions, fent el relat, delegat, en la ciutat bull, passen coses, hi ha moltes històries, els no administrats incideixen en la nostra realitat, els turistes són una població que haurem de plantejar com els fem que siguin solidaris amb la nostra qualitat de vida. Comencen a passar coses que són una sèrie de ciutadanies implicades que s'organitzen políticament i estan complementant una agenda política que no necessàriament està tocant els problemes concrets. Llavors, de la tensió entre una realitat que sí que hi ha ciutadans que políticament ho reconeixen, diuen, alerten, t'estira la nostra administració i apareixen espais de mediació. Totes les administracions nostres han hagut de créixer posant mediadors per poder parlar en llengües de persones que no parlen el català o el castellà. Mediacions entre el tema del moving. Contínuament estem fent mediació. Per què? Perquè, mediació amb els bancs, els desnonaments, contínuament. Si heu vist l'evolució de les nostres administracions, han anat estirant, han anat dedicant petits recursos. De forma eficaç, no gaire, però sí que és evident que aquesta realitat, quan es veu i s'alerta, encara que no sigui pagant impostos, allarga les nostres administracions, per la qual acabem de descobrir que en la ciutat cooperativa les administracions es poden moure, es poden fer llargues, poden ser més empàtiques
els problemes, poden ser més humanes, i no les actuals administracions amb àrees, caps de serveis, tecnocràcies, que estan simplement complint la llei. Què li passa a una administració quan venen dues persones que estan en un problema entre elles? I això és un problema entre civils, ja us apanyareu. Dues persones que tenen un problema, l'administració no pot dir ja us apanyareu. Aneu als advocats, és a dir, és una administració que entre tots paguem, o és humana o és empàtica i crea una cultura de la cooperació i la mediació, o quina administració tenim, no? Perquè, clar, el marc legal que tenim és molt petit comparat amb el marc legal que voldríem. Quantes iniciatives legislatives populars s'han quedat al calaix i nosaltres haguéssim volgut? Qui té la sobirania per fer lleis? La tenim la ciutadania, però tenim els mecanismes per assolir-la? No. Ens els reconeixen les administracions? No. Per tant, ens hem de conformar en que la nostra administració només compleixi la llei? No pot atendre les necessitats de la realitat? Aquest és el gir. Per tant, està passant això. O sigui, estem estirant com un xicle, estem forçant que les nostres administracions s'humanitzin, es preocupin de les coses. Jo mateixa vinc de dir-li a l'Ajuntament de Barcelona que si hi ha dues funcionàries, una regidora i una funcionària, que alerten contra la corrupció, home, és una mica de carinyo, no? Cuida-les, no les deixes allà en mans de les màfies, no? Això és una administració no humana, no empàtica, que no pots reconèixer que té corruptes i no diu res i per tant a les alertadores no les mira. Vull dir que és molt fotut no humanitzar les nostres institucions. Cal fer una teràpia institucional i cal fer que les administracions empatitzin amb les contradiccions i les diverses realitats que conflueixen en un lloc, en una ciutat. Seguim. Què ens passa també? Que la manera com teníem d'organitzar-nos i de reunir-nos ha canviat. És més laxa. Abans, si tu volies veure no sé qui, sabies que a les 5 estava jugant a la botifarra a l'Ateneu no sé què, o al bar. Teníem uns llocs comuns, teníem uns espais socials físics, teníem una manera de trobar-nos i trobar-nos i d'establir comunitat. És on es fabrica l'empatia, no? Perquè, clar, aquesta cooperació ciutadana, aquesta entranyabilitat es basa en compartir un espai, en reconèixer l'altre. Tots aquests espais de la sociabilitat, quan apareixen les xarxes socials i es fan disperses, això també és un repte. És a dir, veieu una mica com va canviant tot, no? És a dir, teníem uns llocs físics on era important d'estar. Si això es va diluint, es fa més difícil la trobada i la trobada, no? Es fa més difícil la fabricació d'aquesta mel que lliga i genera humanitat. O sigui que tenim, d'una banda, una humanitat, una ciutadania compromesa amb la humanitat, però una ciutadania compromesa amb la humanitat que no es veu gaire. Es connecta, però no està massa temps junta. Hi ha una mica les contradiccions. Seguim. I ara entrem al meu capítol estrella, que és que el que era la vida econòmica i laboral real, l'economia real, a la mida que entrem en el món de la financiarització de l'economia, la borsa, l'especulació, tota aquesta mentida especular, on les coses valen més del que són, es poden inflar tant com es volen, resulta que l'economia deixa de tenir una correlació real, s'infla i apareix tot el que és tot el diner negre, tot el que jo dic l'economia criminal, tots els diners que en el fons hi ha la sang de les persones, perquè tràfic de drogues, tràfic d'armes, de persones, de drogues, d'armes, etc. Per tant, tens aquí tota la quantitat d'economia, ja sigui la de la borsa, que és pura especulació, ja sigui la de l'economia criminal, tot això és tant de diner que per poder ser real blanqueja, invertint en lo material. Per tant, qui està rehabilitant el centre històric de Barcelona? La màfia, diguem-ho clarament. És a dir, són diners que venen de la pròpia especulació, ràpidament s'han de materialitzar en un bé real i concret, en un passiu visible, o diner negre que s'ha de blanquejar i per tant s'ha d'invertir. Enteneu?
qui està tenint l'excedent d'economia per fer algunes actuacions potents, davant les quals uns ajuntaments, depèn del pressupost que tinguin, poden competir. Per la qual la nostra cooperació, que era un sumatori que donava excedents i que es permetia tenir escoles, hospitals, carrers, parcs, o sigui, la sensació de, ostres, junts, mireu tot el que hem creat, mireu tot el que hem compartit. Els darrers anys sentim que ens guanyen els altres. Hi ha altres que tenen més diners, que van més ràpid, que inverteixen abans i que ens estan privatitzant la ciutat. I ens estan robant, perquè es queden tot l'excedent nostre bo i van extraient de les rendes públiques i col·lectives cap a les privades. Per tant, la cosa s'està posant al rojo vivo, no? Ja ho veieu. Es va entenent o no? Es va seguint? Sí. Per tant, la cosa és complicada. Seguim. Que no s'ha acabat aquí els problemes. I a més, resulta que tampoc tenim aquells mitjans, no tenim mitjans de comunicació públics, col·lectius, no tenim una ràdio Sabadell, que no sé si tenim. És a dir, tenim una ràdio Sabadell, però el sentiu vostre és vostre. Ni si diuen els programes, podeu decidir qui parla, què parla, no. No és vostre, no. És igual. Però, vull dir, el que apareixen són plataformes d'informació. També, al igual que passava aquí, la cosa es dilueix i depèn a la ràdio que segueixis, al blog de no sé qui, al Twitter de no sé què, tu vas pessigant trossos de veritat, però amb una sensació com de poc vincle, de poca construcció comuna. Per tant, veieu que la nostra realitat són persones que s'ajunten per ajudar persones que les separen, persones que es connecten i ja no s'ajunten, persones que ens roben directament les ciutats, a base de poder treure només que beneficis sense aportar realment res. Bueno, sí, unes façanes restaurades, això sí. Si fossin containers, no veiem què passa dins. I unes persones comunicant i com aquestes persones buscant un lloc on agafar-se una informació de veritat, real, contrastada. Per tant, aquella definició idíl·lica de que la ciutat es basa en aquest sumatori de persones que cada una està generant el seu govern, està generant les seves administracions, està generant la seva vida política, social, està generant els seus llocs de treball, la seva economia, tot això en els darrers anys ha quedat sotmesa a aquestes grans. Llavors, més que mai, cal trobar una manera de retornar a les persones que viuen en aquests espais tan complexos, aquests espais locals sotmesos a aquestes dinàmiques i moviments de persones i d'economies globals, com podem tornar a sentir que portem les regnes, que estem aportant, no només portar, sinó aportant les regnes. Estem donant eines per cavalgar junts. La proposta és, jo dic aquí línia d'espais de cooperació. Això ve de la pròpia experiència. O sigui, el que jo he observat és que quan un ajuntament té un determinat conflicte, del tipus que sigui, de màfies, de persones en situació precària, de reivindicacions ciutadanes, de qualsevol de les coses que hem anat parlant, hi ha una línia, com si agaféssim una viga, la línia mèdia, hi ha aquí arquitectes, és com, no sé, vols que tinguin barcos i que sàpiguen, no sé. Hi ha una línia que és la que jo sempre punxo, és a dir, totes les maneres que he tingut de solucionar coses o d'aconseguir que la gent torni a confluir, torni a sentir-se comunitat, agafi agència vull dir capacitat d'influència, sempre ha anat, primer, no parleu mai amb els alcaldes, no parleu mai amb l'oposició, aneu al plenari. Aneu al plenari, aneu on estigui tothom. Bàsic, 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 o sigui, és fonamental. O sigui, veritat que al plenari hi ha diferents representants de diferents persones amb diferents... És igual qui mani i qui no mani, perquè l'eix del poder no interessa a les ciutats del poder. I el poder està sobrevalorat com a concepte, no té absolutament cap interès.
té cap interès. Perquè en una dinàmica cooperativa l'horitzontalitat és el patró de funcionament. Per tant, qualsevol qüestió jeràrquica us asseguro que no serveix. A mi no m'ha servit per lluitar contra la corrupció cap altra vegada. No m'ha servit. El seu poder ha sigut zero davant les màfies. Per tant, jo a mi que no em vinguin sí, parlem, convencem a l'alcalde, o anem a l'oposició perquè l'oposició reclami. Plenaris, és a dir, abans de començar una proposta, un procés cooperatiu amb la ciutadania, un debat ciutadà, una proposta que volguéssiu, no us dirigiu mai, sobretot, a l'alcaldia, mai de la vida, però tampoc feu el joc brut d'anar a l'oposició. Feu-ho davant de tothom. I alhora, donant-los a tots aquests representants un caràcter d'igual d'importància. És que són igual d'importants. Són igual d'importants, perquè el rotllo de guanyar més o... No. Hem d'anar cap a la cultura de la cooperació entre els diferents partits que legítimament impulsaran, si tenen més vots, unes determinades polítiques. Però a mi em sembla que si no aconsegueixen pactar-les de forma cooperativa, quan hi ha canvis polítics, tot el que s'ha assolit es perd. Ho sabeu, llavors anem... Per tant, en polítiques d'habitatge, vols dir que no hauríem de cooperar des del moment zero? No hi ha alguns eixos polítics que, encara que tinguin de fer sessions a porta tancada durant 3 setmanes, no has d'acabar dient, escolta, de l'habitatge hem de fer un programa de 20 anys i a treballar amb això. Pensar que només tiraràs endavant això si tens més vots, no és veritat. Per tant, plenari, tornar-lo a reivindicar com un plenari, no com un buidari. Com un plenari, un lloc on s'omplen, on s'acullen totes les diversitats que es busquen. Després, l'administració pública, les diferents àrees, els departaments, o trobem una gerència de l'administració humanitzada i amb capacitat de no jugar a això va pel meu departament, aquesta competència deslleial, no? A Barcelona, de la mobilitat són tots els serveis de cuidar de la ciutat. Tu mira, si fas una radiografia de l'Ajuntament de Barcelona, és impressionant la jerarquia que hi ha entre àrees, departaments, és brutal. La democràcia, el veritable poder, hi ha un exalcalde, i et donaràs la raó. El veritable poder acaba tenint una tecnocràcia que s'atribueix perquè ha fet un màster a SAD i això els dona un estatus i uns galons. Al final, aquestes persones en quantes ciutadania fan? A quantes cubetes van? Quin grau de cooperació real, si tinguéssim que mesurar el seu índex de connectivitat amb la ciutadania i amb la realitat, quantes hores estan realment batejant territori, parlant amb els seus treballadors? Què fan aquests megagerents, a part de ser els que volen tot? Per tant, és molt important que, de la mateixa manera que ja heu parlat amb tot el plenari, exigiu a l'administració amb la que voleu col·laborar una persona amb capacitat d'expert. Una persona, si és el gerent de l'administració perfecta, perquè té a sobre un reconeixement jeràrquic, però si és la de recursos humans o és la vident que t'obre la porta i és la que escolta, és igual, simbòlicament, en els processos, jo no he parat fins que he trobat un o dos funcionaris treballadors, és igual d'on, perquè tinguin la capacitat d'escolta i que puguin representar a la funció pública. A vegades, me'ls he trobat en diferents casos en diferents. Però és fonamental localitzar quins tècnics o tècniques o quines persones d'aquella administració poden escoltar. Sempre n'hi ha. I aquí és on es fa la jerarquia de dir, encara que hi hagi una estructura, tu dius, no, és que jo per aquest procés de participació, per parlar d'això, vull a tal tècnica. Vull el Pau Avellaneda de tal lloc. El tècnic que tingui aquesta mirada integral, no vull cap altre. No em portis un tècnic que no veu res. Per què hem de portar un tècnic a un procés cooperatiu ciutadà que no escolta? T'està dient vostè, senyora, no s'entén. Per tant, és fonamental
aquesta... Després, hem de posar-nos en aquest punt mig entre les persones que viuen i tenen un cert arrelament administratiu i les que no. O sigui, aneu al tanto en fer processos o debats ciutadans que només estem els que estem centrats. No? És a dir, tota la realitat dels marges dona molta mena. No? Hem parlat molt de la feminització de les dones, però bueno, després ja són les migrades, però després hi ha la diversitat funcional, la diversitat intel·lectual. O sigui, podríem anar reconeixent la quantitat de col·lectius que sistemàticament les nostres administracions han deixat de marge. Sistemàticament. I aniríem augmentant. Perquè després, bueno, els invidents, el tema de la mobilitat, no sé què, amb tot. O sigui, és brutal, és brutal. O sigui que quan es fa un procés d'aquesta mena, un bon mapa de gens, hi ha la mapa de gens, a qui convidarem? És la gran feina. És la gran feina. Com arribem a molta gent i a les Rambles aquí amb nosaltres ho vam fer. Vam començar amb 30 persones, que jo mateixa coneixia, i aquestes 30 persones els vam dir qui falta. Ens van fer una corona de 100 i aquests qui falta. És sempre anar preguntant qui falta, qui falta, qui falta. I va creixent i es va connectant. Però és fonamental, no podem fer un procés participatiu parlant d'alguna essencial de Sabadell. Els de sempre, amb els que ja estan implicats, amb els que... No passa res, que per exemple, aquest gat també tenia ganes de... Perquè només parlo de persones i ell pensa jo, com a animal, que... Bueno, vaig seguir, perdoneu perquè ara m'estic allargant, ja vaig massa llarg. Clar, el mateix, no? Entre les xarxes i la ciutadania, és el mateix. A vegades, jo he aconseguit coses creant plataformes ad hoc. Per exemple, les Rambles, en el propi procés vam crear la comunitat Rambles. És una bona manera de dir, vale, estem parlant d'un territori concret físic, les Rambles de Barcelona. Bueno, aquells que estem implicant-nos, anem a construir, també a través de la xarxa i de veure'ns i del tema, una comunitat. Comunitat Rambles. És una realitat, és una comunitat que dura un temps perquè fem unes coses. I després cada un tornarà a les seves històries. Vull dir que és molt important tornar a dir, no hi ha bé comú, no podem reclamar res si no hi ha una comunitat que la demana. Ho sabeu, la definició de bé comú és si no hi ha comunitat que la reivindica, no hi ha. Per tant, és fonamental que en els processos que estiguem creant, alhora dediquem temps a crear comunitat. Per aquell moment, per aquell lloc. Sabem que la gent entra i sortir dels processos, com abans que eres soci de l'Ateneu i eres fins a la mort. Jo vaig viure a Cristiana a Copenhague i jo tinc la bandera de Cristiana a casa meva i és el meu pare. De 60. Jo soc de Cristiana. Sí, clar. M'emailen i m'escriuen coses en danès que no entenc, però jo rebo el temps. No sé de què parlen, però jo rebo el mail. La gent té dret a tornar a reivindicar, sentir-se comentant. És un exercici, és tornar a aprendre per què era que estàvem convivint. Bueno, acabant amb aquest tema soc molt bel·ligerant. No? Jo crec que la traçabilitat del que està passant a la nostra ciutat, o sigui, és infumable que encara no puguem tenir una radiografia de les nostres ciutats a partir de qui són els inversors. Hauríem de fer un dibuix dient què són containers i què són habitatges. Containers vull dir de negoci, no? Explico que el que li passa a Ciutat Vella és que han buidat els edificis de persones, per tant, voten els seus polítics i que reivindiquen, han netejat la part de fora, un container preciós, com ningú obre les finestres perquè el que passa dins és totes aquestes activitats o els apartaments turístics, o la prostitució, la droga, o el que sigui, que no es vegi. I ells el que volen és tenir un container en un lloc concret, un tros de territori, però no construeixen ciutat, no cooperen amb la ciutat. Per tant, jo soc molt bel·ligerant. Fins que no dibuixem el problema, no el resolvem. Les Rambles, una de
propostes d'un observatori del planeta. Per poder tenir en una mateixa base de dades les propietats, els moviments, les inversions, les vendes, les revendes, poder detectar els moviments del capital. Més, poder anar entenent per on anaven les coses i poder anar. Tot això, si les nostres administracions, amb l'excusa de que només treballen amb el DNI i amb els seus votants, no entenen l'economia, el que està canviant les seves ciutats i la qualitat de vida de les seves persones, bé, té aquest nefast origen, i s'ha de muntar una batalla bèl·lica muntada amb tot el que són activitats externes. No és cooperació. I aquí, en aquesta última qüestió, és molt important, de la mateixa manera que la comunitat Rambles es crea perquè estan fent les propostes i després fiscalitzaran si l'Ajuntament les fa o no, hem de ser capaços de crear espais de relat conjunt. Hem de posar d'acord en com expliquem el que està passant. No podem deixar que parlin 4 entesos ni 4 tècnics, el relat no pot ser intertècnic. És un relat que arribi a tothom sense ser simple. Poder fer transversament de llenguatge. Parlo del concepte que containeritzzació, spontaneous, molt raro, però la veritat és visual. No sé com dir-ho, que és molt maco que en aquests processos de cooperació comencen a aparèixer conceptes nous, propis, de la pròpia comunitat. Conceptes de ja ens entenem, no? Això és tard, no? I això no es pot més tenir. És molt bonic, està fent això és com el que estic proposant és com si estiguéssim ubicats. Hi ha moments que hi ha solos, no? És a dir, hem de crear una base contínua, hem de sentir que ens reconeixem com a comunitat, que hi ha uns valors que hem tornat a i que els posem sobre la taula. Hem de poder escriure un relat, hem de fer solos, però que vagin confirmant les nostres situacions. Jo ho deixaria aquí, era la manera que tenia una mica de dir-vos desmuntant què ha significat. Si us pot servir una mica per dir què suposa ara com a ciutadans, com a càrrecs electes, com a periodistes, com a qualsevol, des dels vostres llocs, vosaltres la pregunta que us faig, quina vivència teniu, us sentiu realment com una peça que està cooperant amb el bon funcionament del seu entorn? Quin és el punt des que tu sents? Quina seria la teva aportació? Tu dius, quina aportació veus tu? De tot això que he explicat, tu no et veus? Coopera. No estic empadronat aquí, ja comencem. però bueno, tampoc em considero algú al marge. Molt bé, si no estàs empadronat i tens un vincle amb un lloc. Primer concepte. Acabem amb el rotllo de si estàs empadronat o no. Jo soc de Barcelona i estic avui aquí. De ple a Sabadell. I la teva aportació a aquest entorn del lloc, en què consisteix? Estic en una comunitat del casal Can Capablanca, per exemple. Polític, després a nivell esportiu també a la comunitat de popular. Bueno, no sé. Estaries en aquesta franja de persones superimplicades, no? Llavors la meva pregunta és t'has sumat a algun procés per transformar Sabadell a un àmbit més ampli? Has viscut algun nou? Per què creus que no ho has pogut fer? Perquè segurament tens coses que et preocupen. Què t'ha fet no ficar-te? O no plantejar un procés cooperatiu per... Encara no ho saps dir. Pau, tu com ho veus? Com ho veus, tio? No. Afegeix segurament tens molta experiència en processos complexes, alguna cosa pots afegir. Sí, no, a mi m'ha agradat molt la simplificació que has fet.
això vagi per endavant. No, perquè aclareix moltes de les coses que tenim avui dia. Sobretot aquesta idea, no?, que la construcció els que portem molts anys en l'activisme, en l'acadèmic, etc., intentant transformar les ciutats, t'adones que hi ha uns poders que s'escapen de tot el que nosaltres puguem fer i que tenim tot. Recordar com ho explicava, recordar un sociòleg d'Equador, Fernando Carrión, que parla de l'economia criminal com la major economia del món. És a dir, el món no s'entendria sense l'economia criminal. És una economia en tant que criminal oculta i que per tant que no controlem i que les nostres administracions no tenen present, perquè no tenen ni tan sols indicadors d'on trobar això. Diuen, una de les peticions que s'està fent a Miguel Feliu és la traçabilitat, no? El diner sempre tingui rastre electrònic, llavors no hi hauria diner negre. Una de les propostes en aquest sentit. Diuen? Suposo que tots aquests inversors però de tot el camp. Aquesta gent que estan tan així. La pregunta és, si nosaltres ja sabem que les nostres ciutats està intervenint, o algú està movent els fils sense que nosaltres puguem realment decidir, estem perdent sensació d'influir, és a dir, estem perdent capacitat de cooperació i alhora sabem més que mai que o ens juntem per respondre o dissenyar estratègies per anar recuperant capacitat d'autogovern o si no, realment ja quedem totalment qüestionats, per això ens n'anem a dalt d'una muntanya i ja està, perquè seguim vivint. Què t'ha semblat l'explicació? Hi ha alguna cosa que t'hagi... Perquè els espais socials on tu tenies aquest veïnatge els hi ha passat. Però i ara això, el pati no hi ha ningú. El pati està i en canvi no us trobem. Això per a la gent... Algú li pot respondre? S'ha perdut. Però intentem respondre. Segueixes físicament tenint el pati, però no hi ha veïnatge. Algú pot respondre per què això passa això? No, ara és el pati. S'ha tancat l'estructura familiar que hi havia abans. Tu vincules també els canvis d'estructura familiar. Jo he anat tirant del fil, però digue'm alguna cosa. Que treballes en una administració que intenta recuperar els ajuntaments, no? Estàs a l'àrea metropolitana, és un espai de cooperació, l'àrea metropolitana? Pues diria que només una administració bastant molt lluny de la ciutadania. Si vulguis apropar-te, no és una administració pública. Té la part positiva, no? Però alhora té una incapacitat molt gran. I davant d'això, que és un sonor fracàs, jo no puc respondre a aquesta... No, jo pregunto, és a dir, si tu, una institució, no arriba... És un projecte en si mateix, un objectiu en si mateix, aconseguir amb totes les polítiques capacitat d'incidència, però està pensat per apropar-se, no? Ara la Mireia està posant, jo crec que per acabar aquesta intervenció, o recuperem les nostres administracions, és a dir, si aquestes estructures que varen crear per estar a prop de la ciutadania, complir-la, acompanyar-la, ajudar-la, les administracions públiques, l'escola d'administració, pagades per nosaltres, és realment
la gent cooperant és potent que tenim i ja hem construït. I la notícia i la manera de recuperar-les és que els treballadors i treballadores que estan dins, i que hi ha diferents tipus, però la rehumanització d'aquestes, exigir la teràpia institucional, el tornar a dir-li a cada institució quin és el teu objectiu. És la llei que realment respon a les necessitats. És a dir, el reset que s'ha de fer a les nostres administracions públiques és una cosa que ja tinc són persones. Tenim un cavall de Troia, estem dins i fora. Estem dins i fora. És a dir, és el primer. Disculpa. Esperança o aquest els treballadors que estàvem a l'any 75, 76, quan es va fer la transició des de l'administració franquista cap a l'administració que esperàvem de la Generalitat, teníem moltes esperances des del món educatiu, des del món d'obres d'urbanisme, obres públiques. No, jo vivia a Barcelona. Soc filla del carrer Gombau, al costat de la catedral. És a dir, un barri que ha tingut unes transformacions molt grans i que hi havia una comunitat i ara està canviat moltíssim, com l'altre cantó de la Rambla. Conec Barcelona i he viscut 30 anys. Per tant, conec els barris des de Sarrià a Horta, anava a l'escola Horta. Però jo penso que hem de ressignificar els espais més que utilitzar els espais, perquè és a través de la vivència que hi fem i de la nostra experiència per què volem viure d'aquella manera i en aquell lloc que tornarem a demanar una altra qualitat de vida. Si tu estàs sumant com estàs dient, a veure si ho he entès bé. Això del que estic jo dient ja va passar i mira com estem. I que per tant... Va ser una llàstima. No, però donem-li una altra volta, és a dir, analitzem per què allò ha acabat així. No, ho sé perfectament. Van venir els consultings, va ser un desastre. L'administració va perdre capacitat de gestió i de poder influir i de poder dir què s'accepta, què no s'accepta. Es van inflar els preus, vull dir, la citem a la baixa i després ja recuperarem. Per tant, estàs denunciant que hi ha hagut una mala... Jo vull que foquis cap allà. D'alguna manera estàs insistint en el fet que la nostra administració pública algú l'ha externalitzada, algú l'ha buidat. Per tant, tu estàs dient, la solució és agafar els espais que ja tenim i ressignificar. Des de la ciutadania. Jo el que estic dient és que la nostra administració l'hem de reivindicar. Jo, l'altre dia a Barcelona hem fet una assemblea pel clima. S'han fet tot el Parlament ciutadà. Però han agafat el sistema de Madrid i d'altres llocs també anglosaxons, que és que trien 100 persones aleatòriament, segons el lloc, no sé què, per uns equilibris. I s'han oblidat de dir que està obert als que vulguem anar, que no hem sortit al sorteig, no? Perquè clar, una assemblea que només estan de ple dret els que aleatòriament han tingut la sort, o la sort, si no volen anar, però tens que afegir un últim petit detall. Aquell espai em sembla molt bé que garanteixis una aleatorietat de representació, però deixem que anem als que també. No, perquè l'administració vol controlar el seu experiment assembleari, i ara està ben controlat i no sé què. Com? Els experts. Per exemple, a mi no passa que som experts i no podré decidir. Què vull dir amb això? Que fins i tot amb les millors bones intencions, que no les nego, és a dir, és el que tu dius, aquest espai l'hem de ressignificar, per tant, jo hauria de poder dir, molt bé, però com puc incidir que canviar... No, ja està, ja m'ho han donat fet. És a dir, aquesta administració que està convidant-nos a participar i no a cooperar, acabo,
hipòtesi, s'està equivocant. Perquè està pressupostant que ells manen i que em convida a anar. No. Tu estàs al mateix nivell que jo, anem junts i complementem-nos. Tu fes unes coses i jo faré unes altres. Clar, que l'empresa que s'externalitza, jo vull un observatori ciutadà davant, dins. Si l'administració i els gerents ho volen externalitzar, vale, però jo com a ciutadana a l'empresa de neteja, a Fomento, hi vull ser, que ens està robant, ja s'ha demostrat. No? Per què? Perquè el senyor Plores va agafar i la partida que hi havia dels que revisaven els carrers, la va treure. Quants espais de gestió, de control dels diners públics sistemàticament es treuen? La ciutadania diu, bueno, doncs ja el controlo jo. Ah, no. Enteneu? Per això estava una mica intentant dir que aquest concepte de ciutat cooperativa jo vinculo en el rol de les administracions, en el nostre rol. I s'ha de poder crear processos de cooperació entre un ajuntament i una comunitat que volen conjuntament aquell bé comú. Hi ha d'haver un aparell administratiu que té els diners, els finançaments i els tècnics, però ha d'haver al mateix nivell una comunitat que ha de tenir accés a la presa de decisions, als números, i ha de poder influir. I fem aquest exercici. No votem més sense aquesta condició. S'ha de fer un nou contracte. Societat, administració pública, perquè és que si no, difícilment, aquesta ciutat cooperativa serà realment capaç de millorar la nostra qualitat. Deixo aquí, us he fet parlar uns quants, ara és el moment que parlin els que vulguin parlar per ells mateixos. Deixo de manipular el públic. Voleu fer preguntes, comentaris, queixes? Acabo de Jo que ens has fet és donar algun exemple o un indici d'alguna ciutat que estigués una mica dirigida cap a aquesta nova visió de la ciutat i l'urbanisme, encara que sigui una cosa incipient. Veu o industrial o aquell més proper, si hi ha algun indici d'esperança, una llum mig oberta que... Mira, I després només una altra cosa, d'alguna forma, una certa reivindicació positiva de l'urbanisme dels primers 20 anys després de del final de la dictadura franquista. Els primers 20 anys de gestió en general de l'urbanisme de les ciutats, 76, 96, per exemple, penso que hi ha una part de sopa. Segurament, i tenim l'experiència del Pla Popular de Coloma, tenim moltes experiències d'aquells anys, així. Per tant, si tu dius Europa, jo dic la veritat. Jo desconec, jo he treballat a diferents llocs d'Europa. Jo mai he vist això. Però jo, per exemple, a Göteborg he volgut fer un procés participatiu i en 4 dies, jo des de Barcelona, convocant amb els 4 funcionaris, hi havia 30 persones esperant. Estava molt ben articulat, la connectivitat i anava a fer el taller amb ells i l'administració posava cafès. És com tota una cultura de reconeixement. Aquella gent estava al seu temps, anava... Jo vaig veure, he viscut a Dinamarca, he treballat a Suècia, he vist com aparentment més respecte. Això ho he vist, no? Políticament a Anglaterra els polítics tenen una relació molt més propera. He vist coses a França, fatal. Tots els plans de barris d'allà, totes les estratègies amb una espècie de consell ciutadà, són un desastre. Pura Portugal, jo, sincerament, però hi ha experiències en determinades poblacions. Jo el que sé és que, no hi ha el cas de Cristiani al llarg del temps, però hi ha hagut allà interaccions, discussions, ciutadania, diferents agents, hi ha experiències. Després hi ha tota l'operació de ciutats en transició en Anglaterra. Si vols et puc donar alguns exemples, molt vinculats amb el canvi de model. Aquesta és l'oportunitat. Ara tenim una oportunitat que la ciutadania vol
realment posar-se en transició, un canvi de model, i això necessita un gran debat a tots els nivells. Terra ha creat aquest moviment de cicles de transició molt interessant, molt d'interès en tot, toca tots els nivells. Però a més, petits despoblacions que tenen la seva. Jo, en petit nivell, en cada cosa, en cada dia que em fico, intento. Ho deixen fer fins a la meitat que m'ho Jo anava a dir en aquest sentit que sí que és veritat que a nivell macro de parlar d'un país o d'un municipi igual és difícil, perquè al final és complex, però que en casos concrets, com pot ser un projecte de la reforma d'un carrer o un planejament del que sigui, també depèn molt de en quin punt de la transformació d'aquest espai s'ubica la participació. La participació és una cosa completament institucionalitzada en un moment molt determinat, amb un col·lectiu molt determinat, que deixa marge a tota aquesta gent, caves i tal, o no. Vull dir que llavors, si en el lloc on es prenen les decisions d'un canvi o d'una transformació o del que sigui, si la participació està aquí dintre, jo crec que hi ha més capacitat de que realment incideixi en aquest procés. I aquesta cosa de la participació que a vegades acaba sent com diuen sigui és que la gent es trobi, fer la foto i cap a casa. Vull dir que a nivell macro suposo que necessites una cultura. Per exemple, al Camp de Barcelona es poseu una perquè és una manera de el tema aquest de supervivents, model supervivents, la pacificació de la carrera, tots aquests debats, no voleu dir que no valdria la pena realment aterrar-los a totes les diferents barris? O sigui, no és una qüestió només del govern que posa una marca, aquesta és la nostra proposta i la imposem i llavors això genera la rèplica absolutament retrògrada, no? De no, els cotxes. És com, o sigui, aquest extrem, és el que us deia d'aquí, no? Si les accions les promou el govern, l'oposició, encara que siguin encertades, les criticaran i no sé què, i els marejaran. Per què no posem comunitats en transició? Per què no cada barri, el que tu deies, per què no ressignifiquem espais de comunitat raonables i allà es comencen a produir els valors de tot el que suposa un canvi de model? Per què no es fa aquest treball? No sé per què, perquè ha sigut alcalde, per què no es fa? Per què no es fa? Quines dificultats has trobat? Què passa? Anava pensant, la recerca d'un optimisme em costa de trobar, i llavors la reflexió tècnica, no? Jo crec que la meitat dels que estem aquí hem treballat o treballem per l'administració, treballa dins de em preocupa molt la dificultat que he trobat, jo crec que trobem, de fer lobby des de l'entretat tècnic, de com reformategem l'administració dins, perquè crec que el repte és immens per fer que l'administració com a lloc trebalguem, no la part política, m'estic referint als mecanismes de gestió, de presa de decisions també, però sobretot de gestió i d'ajuda a la presa de decisions, que per la responsabilitat als joves dels arquitectes. Em preocupa molt la incapacitat de l'administració per donar resposta a penso que fa molts anys hem tingut algunes ciutats que han anat a pitjor, parlant amb secretaris municipals o parlant amb càrrecs per l'administració. Em preocupa molt, especialment, la manca de resposta. L'altre dia sopant amb gent que està a punt de jubilar-se i diu, jo ja passo. És a dir, que porta 40 anys treballant a l'administració i ja no penso lluitar més per millorar. Aquesta reflexió que té molt a veure, jo crec, amb els dos plantejaments, per pensar, i em sembla una responsabilitat dels que estem treballant a dins o per en l'administració. Però això si nosaltres, la ciutadania, i la ciutadania també tècnica o més compromesa, perquè sí, pot ser, nosaltres hem de reivindicar com volem ser tractats. El problema que tenim, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona és un curs d'arquitectura. I s'ha maltracta. La ruïna i el maltracte i el terrible. Hi
ha una violència institucional. La PIMSA, tots els arquitectes i enginyers que han treballat per l'Ajuntament de Barcelona fessin unes declaracions oficials i s'ha acabat aquest mandat. Nosaltres som valuosos. Volem aportar realment a la nostra ciutat sense aquesta mediació saturniana que se'ns menja, que es treu el cap, que es treu el cap d'ells, després dir sobre ella. Ja és allò de posar cara, no?, al mal. Aquesta dificultat de poder identificar qui ens ha portat fins aquí. A la gestió de la vida. Crec que anul·la una mica... Però sabem, no? Ens ho ha explicat ella, però sabem per què passa això. Les víctimes fan el polític. No, el tema no és aquest. El tema és que algú s'ha pensat que pot, o sigui, de la mateixa manera que es prenia la Liga algú des de la gerència han pensat que els diners els pot portar a unes persones o empreses externes que no són funcionaris, que no són dins de la Constitució, que no han firmat no sé què de compromís ètic. El tema és la integritat de les nostres institucions. Algú ha desintegrat la integritat i ha corromput la part d'honestedat i de servei públic. Això s'ha fet de forma sistemàtica. Està bé? Estem formant generacions i generacions. Sí, però no és... Però clar, jo no entraria en deixadeses i en autoculpabilitat. Jo simplement volia la mecànica industrial d'extreure'ns un bé comú que és l'administració en els seus termes. Això és una cosa que sistemàticament ens està fent i que a més resulta que l'única manera que s'ha mangut és que tu, amb les interaccions tècnics de tal, els generis una bona experiència. Els hi vagis inoculant una altra qualitat de vida. L'altre és, espero que a Barcelona fem, els enginyers tècnics que es planteguen. I mira, l'arquitector de l'INSA, que és si s'ha demostrat, hem de... Ho vam fer, o sigui, en el franquisme, no? Ella parlava dels primers 20 anys. És que tornem a no tenir democràcia en alguns aspectes. O sigui que tornem a haver de començar a, això jo dic rescatar no els nostres espais, sinó també les nostres administracions. És que allà va tots els diners que acaben influint en canviar o no els espais. És a dir, que aquest tema l'hem d'enfrontar. I si no agafem, si no descavalguem les jerarquies, oblidem-nos els governs, oblidem-nos els gerents, anem a espais d'igualtat. Anem als plenaris, portem mocions als plenaris, fem reunions amb aquelles persones de l'administració que són capaços de fer política. Quins aliats tenim dins, quins aliats tenim fora. El que us vull dir és que s'ha de construir una comunitat que reivindiqui la possibilitat de tornar-li a donar a les nostres administracions i ciutats el motor per fer la transició que costa any. Que no podrem assolir els reptes superimmensos que tenim. I no ho farem a cop d'eixos verds, no ho farem a cop de suprimir. Bueno, que pot estar bé, però no ho farem així. Les coses perquè, clar, no hem evitat la gentrificació que s'està ja creant, no hem evitat una cosa que ja hem vist que passava a les nostres ciutats quan es migrava el seu espai públic, la gentrificació. Torna a passar un cicle i ho estem fent. Enteneu, no? Que jo tinc esperança, però cal enfocar què s'ha de fer i s'ha de tornar a dir que aquesta administració és nostra. Els carrers són nostres, sí, i les administracions també. Aquest és el tema. Estic totalment d'acord amb el curs. El problema que jo veig és la impossibilitat política, bàsicament política, però també social, ciutadana, que es pot haver per materialitzar això. Sense una musculatura ideològica per part dels partits o d'algun partit i una musculatura social organitzada que permeti unes visions d'aquest estil, a mi em sembla que és aquella manera de fer que jo he intentat fer quan he treballat a la literatura, fent tots els drets que calgui,
alguna cosa i s'hi queden valors. El tema és que cada vegada, des del meu punt de vista, aquestes escletxes són el conjunt, diríem, de la globalització, a més i avui, fa que tot el que és la preocupació municipalista, comunitària, de barri, la pròpia humana, hagi estat xuclada per les més altes. Per tant, el que els primers 20 anys era, ja no és. L'any del 92, després de l'èxit, anys a partir d'aquest moment. I de renda. Tècnics professionals, a partir del 92, molts dels millors que estaven aquí se'n van anar als despatxos privats, perquè això ens feia el primer. Vull dir que jo quan parlem dels tècnics i tot això, més jo com els catalans, jutges com un altre, tots tenen els seus interessos, en un moment determinat. Vull dir, jo ara mateix, sí, totalment, estic situat, he treballat amb el Marc Matías, ell ha sigut el meu alcalde, però els meus tampoc han fet res. Perdó. Per tant, el tema és que des del 92 i des d'abans ja se llengueix tot això i comencen les corrupcions. És a dir, quan els partits es donen compte que el que compta és la marca i l'extracció la fan des dels tots, uns més, altres menys. Això és un buidatge, és una extracció no només de la ciutat, sinó de les administracions, dels recursos de l'administració. I això ha estat aplaudit per tots els socis de cada un dels partits, menys pels votants perquè no se n'enteren de tant. Què vull dir? Que cada vegada això és molt més complicat, tot i que la gent que pensa aquestes coses segueix existint. No s'ha fos, no s'ha canviat de bàndol, no pensa una altra cosa, però avui aquesta possibilitat, diríem, és evident. Només se m'acut dues coses que són totalment il·lusòries, no? Però que són dues opcions. Sí? Només és crear un partit que sigui capaç, diríem, de regenerar i de mirar les coses d'una altra manera, cosa que ja ho han intentat alguns i acaben tots. I també, d'altra banda, crear uns moviments socials, una línia una vertebració en els espais socials que sigui capaç de defensar aquestes coses. Perquè no fem l'error, ja es va fer una vegada, que els espais socials desapareixen amb ares del partit, o el partit xucla tot el món i tota la musculatura social. Però a part d'aquests dos, jo l'he estat explicant tota l'estona, els relats. Sí, perdona, però això també estem d'acord. No, és veritat que sí. El relat, normalment el relat el fa sempre, no? Per tant, també crear relats que siguin més reals o més plurals o representin més la realitat s'ha de fer al marge del poder. I llavors això també correspon a fer aquesta línia del mig, aquesta vertebració social que seria la que tornaríem a dir jo voto això, o mira, aquests em representen, fins que és aquí on jo veig que no està madur tot això i mentrestant el drama que mirar. Ha fet una exposició molt ben feta i molt realista i a més és una reducció. Agraeixo molt la reflexió, l'agraeixo molt, però jo segueixo pensant que mai com ara havíem enfocat tant, mai com ara havíem parlat de la corrupció a les administracions públiques i del que està passant i tot això que estem dient ara. No en parlàvem fa un any, no ho parlàvem així. La veritat que no ho parlàvem així. Cada vegada ho anem enfocant més. I jo crec que mai he escoltat en cap partit polític en el seu programa la teràpia institucional. Mai. O sigui, mai un alcalde ha dit jo vull ser alcalde, però el primer que faré és que no seré alcalde. Hi haurà una direcció col·legiada. Qui ha inventat una manera d'estar diferent? No hi ha hagut aquesta creativitat. No hi ha hagut creativitat. Clar, si tu surts alcalde i dius, bueno, però jo passo de ser alcalde.
que ja veiem que això no tira. Per tant, som una direcció col·legiada, jo una mica, doncs sí, marco el tal, llegeixo la batuta, però aquí està. Trenco això. Ja l'estàs, no sé què. Després, gerent municipal o secretari, a veure, qui mana més? Taca, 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 entrar només a poder innovar. Mai li hem posat com a objecte del desig polític. Les nostres administracions no ho hem fet mai. No ha estat mai en cap discurs. Només parlo d'això. Que poder dir, jo, evidentment que hi haurà algun candidat o candidata que agafi això. Molt bé. Evidentment que estarem uns quants moviments socials parlant d'això. Molt bé. També estaria bé aquest relat, ficar-lo i anar-lo ampliant. També. Però serà una suma de tot això. Per sort. No? Però és evident que no trobo cap altre motiu per tornar a entrar en política de qualsevol de nosaltres que no sigui que deixem de trobar una administració amb persones i recursos que és molt necessari que tingui aquesta mirada cooperativa, que tingui aquesta mirada integrativa i que, sobretot, deixi de robar-nos. Deixi de robar-nos. Això ens afecta l'autoestima. I si ja no està només afectant els ciutadans ni els treballadors honestos, és que està enfonsant a persones que se la juguen i entren a fer d'alcaldes. Ja el grau de frustració és elevat. És el que interessa. Per què no volen reconèixer a mi que l'administració es va equivocar? Per què no em volen recabar? És molt fort. L'Ajuntament com el de Barcelona, amb una sentència, amb uns fets declarats ferms, d'abandó institucional, a mi i a un altre alcalde, no vulguin recabar, no volen. Estem parlant de la deshumanització ja última, molt fort. Per 20 anys. I molts treballadors han estat a dintre treballant per ell i se'ls ha posat el sou. Aquest mateix alcalde, amb les seves gerents, amb les seves maneres de fer, és a dir, amb els partits que l'han apoyat. Per dir, és que no podem posar molts noms perquè acabarem sortint per la porta, però vull dir que aquí s'ha de dir això. En aquest moment, l'alcalde, que no passa enlloc més, està a la presó, ara mateix. Va ser el meu cosí jutge el que va fer una ordre de soltar-li les... No, vull dir que... La meva família, diguem-ne, que ha tingut de la situació de crear alternatives a dintre, el maltracte és superior. És a dir, per això parlo de musculatura. Tu no t'hi pots... No sé, perquè tu acabes fatal. El tema està on... Jo crec que el veig a una altra naturalesa, com sempre. És la naturalesa del poder. Estic parlant que la ciutat cooperativa és una contraproposta a no valorar més el poder, a no entrar en el joc del poder, a arribar al poder i diluir-lo, o sigui, sistemàticament practicar una nova cultura de la cooperació on treballadors, veïns, polítics es posen al mateix nivell perquè l'objectiu i el repte és majúscul. És a dir, no podem tenir administracions de proximitat que no siguin eficaces en el canvi climàtic, que no siguin eficaces amb els drets humans, que no siguin eficaces. No podem seguir així. I, evidentment, no s'atreveixen a treure els fons criminals de les seves ciutats que podrien fer. Si hi hagués un pacte de les grans ciutats del món contra l'economia criminal i creessin observatoris dels moviments dels diners, ho assoliríem. I això seria el gran repte, i això és el que hem d'aplicar. I no hi ha acció política pel clima ni per el planeta que no passi per erradicar. I ens està robant la ciutat. Ha robat vides. És un doble robatori. Però jo no us volia desanimar, jo us volia simplement volia dir que és apassionant el que tenim endavant i que, bueno, que la gent com la cooperativa Estel, com jo mateixa, quan iniciem processos cooperatius en petita escala, per un moment fem acció cultural, cultura democràtica, cultura cooperativa, una petita població, més. Simplement, humilment, també hem d'entendre els límits que tenim i aportem fins on aportem, o sigui, tampoc passa res. Té molt valor que a les Rambles ho fessin bé, té molt valor tota la feina que fa la cooperativa Estel i té molt valor totes les coses que significareu. Doncs té valor, només volia dir que té molt valor. Bàsicament és això. I, bueno, aquest sistema polític basat en el poder té els dies bastant llunyans. Les estructures estan caient,
l'Ajuntament de Barcelona no vol, però només m'haurà demanat perdó. Acabarà fent-ho. No? Les coses s'imposen. I tenim 17 funcionaris a la presó, i ara de farà manxes de demanar perdó, i a poc anirem obrint portes. Ja està. I seguim avançant.